Jaume Camproví, Gourmet. El pastís de pastanaga, aquell que vam menjar alguna vegada, i que estava tan bo, és especiat i té capes de sabor. I no es troba a qualsevol lloc. Així que l'haureu de fer vosaltres. I si el feu, em donareu la raó. És un pastís d'un altre món. Ha, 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 ha. Avui farem el pastís de pastanaga, l'original. Aquí tenim els ous, el sucre blanc i el sucre morè, la sal i l'oli de gira-sol. Comencem batent els 4 ous i els 100 grams de sucre blanc. Tot seguit hi posem els 300 grams de sucre morè. Jo li poso sucre de coco i ho barregem. Hi posem mitja cullereta de sal. La sal realça els sabors, siguin dolços o salats. I 300 mil·lilitres d'oli de gira-sol. Aquí tenim els ingredients secs. Posem 260 grams de farina de tutús en un altre bol. Però primer la tamisem. I també hi posem el llevat, un sobre de Royal. I ho barregem. Ara afegim les espècies. Una cullerada de canyella en pols. Una cullereta de cardamom mòlt. Una cullereta de nou moscada mòlta. Una cullereta de clau mòlt. Una cullerada de gingebre en pols. Les espècies en gra les hem mòlt amb el molinet de cafè i la pell ratllada d'una llimona. També hi hem posat una cullereta de bicarbonat. I ho barregem. I afegim els 400 grams de pastanaga ratllada, que no sigui molt fina. I ho barregem. Al final del vídeo teniu la descripció de tots els ingredients. Tot seguit aboquem els 120 grams de nous picades. A trossos petits, però no en pols. Posem una cullerada de farina a les panses. Les barregem i les hi posem també al bol. I ho tornem a barrejar. Aquesta és la part dels ingredients secs. Al final del vídeo teniu la descripció de tots els ingredients de la recepta. També hi posem una cullerada de vinagre de poma i el suc de la llimona. La primera part, la de l'ou i el sucre, és la part dels ingredients humits. És aquesta. Aboquem el contingut del bol dels ingredients secs sobre el bol dels ingredients humits. I ho anem incorporant a poc. Una mica més. I ho afegim tot. Ho fem amb moviments envoltants
i barregem fins que no es vegi la farina. I per acabar hi afegim un raig de rom. Polrem el fons del motlle amb paper vegetal de cuina. I el mateix fem a les vores. I ja aboquem tot el contingut del bol al motlle. Uns copets i ho enfornem al forn precalentat, a 180 graus, forn estàtic, a dalt i a baix, durant 1 hora i 10 minuts aproximadament. Hem fet la prova de l'escuradents i ja està cuit. L'hem deixat refredar i ja el retirem del motlle. I li retirem el paper vegetal de cuina. I guaiteu-lo, que guapo! Anem a fer la cobertura. Posem 150 grams de mantega empomada o temperatura ambient i 150 grams de sucre llustre o glaç. La mantega jo l'he posada clarificada. La pell ratllada d'una llimona i l'essència de vainilla. I ho barregem. Tot seguit hi posem 500 grams de formatge crema. I ho barregem de nou. I ho batim perquè s'integri bé. Anem a partir el pa de pessic. El partim per la meitat, fent-ne 2 trossos. Però en podríem fer 3 talls. Retirem la coberta del pastís i ho cobrim amb formatge crema, amb el que hem preparat abans. El col·loquem uniformement, que cobreixi tota la superfície. I tornem la part superior. Cobrim la part de dalt amb el formatge crema. I també els laterals. Si voleu un formatge crema no tan tou, afegiu més mantega a la barreja i que estigui ben fred de la nevera. Al voltant afegim les anous. I a la part superior, les pastanagues, que hem fet amb massapà i colorant alimentari. Semblen de veritat, oi? I aquí el teniu, el nostre pastís de pastanaga, l'original. I res més a dir que molt bon profit!